L'erosió és molt important i en concret a Catalunya tenim una gran pèrdua de terra fèrtil en moltes finques. Seguint amb les pràctiques culturals que estem realitzant darrerament per adaptar-nos al canvi climàtic, una d'elles era el disseny de plantació. I buscàvem un disseny que pogués optimitzar tots els recursos que teníem, un d'ells, el més important, és l'aigua, i per tant vam començar a plantejar-nos el sistema amb línia clau o keyline. El keyline és un disseny global que busca aprofitar els màxims recursos naturals. Són uns dissenys a llarg plaç, milloren els 4 processos de l'ecosistema, tant el cicle de l'aigua com el cicle dels nutrients, el carboni, la biodiversitat i el flux d'energia. En un context de canvi climàtic, crec que el disseny keyline és molt important, ja que amb el disseny de la vinya el que fem és que quan plou distribuïm l'aigua homogèniament. Evita l'erosió, evita que l'aigua corri molt en certs punts i quedin altres deshidratats, i el que fem és rehidratar tota la finca de vinya. Llavors, clar, ajuda molt a que totes les plantes puguin dispondre d'aquesta humitat juntament amb la temperatura que fa que l'activitat biològica funcioni millor. Llavors el que fem és allargar aquesta activitat biològica, allarguem la primavera i també adelantem una mica la tardor. Llavors això ajuda molt tant a la terra, a la fertilitat, i a tenir aquests nutrients disponibles per la vinya. Aquestes tècniques són essencials per poder practicar una viticultura de secà a casa nostra.